per celebrar el Dia dels Museus, he triat aquesta obra que per mi és molt important en la trajectòria vital i artística de Picasso. Picasso pinta fisicalitat encara tutelat pel seu pare, quan encara és un adolescent, de 16 anys, i està estudiant, s'està formant per ser el que el seu pare volia, que era un pintor com cal, un pintor convencional, un pintor acadèmic. En aquest cas, el que fa Picasso és una escenografia. Aquesta no és una escena real, és una escena que inventa a través de l'escenografia i la monta del seu taller aquí al costat del Museu Rostra per a l'Ebre. I amb aquesta escenografia el que fa és que fa servir el seu pare de poder per representar el metge i a un jove mudo que li posa un hàbit de monja per representar la monja. Malgrat això, per mi, aquests personatges tan reals d'aquesta cultura i que connecten realment amb la exclusió social i amb la necessitat humana són precisament la malalta i el nen. Segons l'Escola de les Artes, era una pioneira i el seu fill que va posar per Picasso. Picasso ja coneix molt bé com fer servir els materials. I aquesta obra la construeix amb bones intencions. Fa una estructura clàssica, fent un diagonal, s'hi posa com un mig la tassa, i a partir d'aquí comença a construir els personatges i sobretot comença a triar una paleta de colors que aprovin aquesta, o que donin aquesta sensació de drama. No? Si es fixen, no fa servir colors llampants, no fa servir grocs, no fa servir vermells, ni verds, i treballa en una gamma de colors molt fosca, molt trista, fins i tot els blancs. L'únic blanc pur que podríem trobar aquí seria una punta del coll i de la màniga del bar, i tota la resta són colors matisats, colors que estan intentant apropar-se a la realitat, o el que ell pensa és la realitat d'una esfera com aquesta. L'any 1906, Picasso fa un autorretrat en el qual posa el llatí i tot de la misèria humana. Això és tot una presa d'oposició. Però serà sobretot a partir de l'any 1901 fins l'any 1904 o 5, quan Picasso realment serà el pintor de la misèria humana, que és sobretot el període que hem anomenat període blau. El període blau que comença a París, a la tardor de 1901, es desenvolupa sobretot entre París i Barcelona, però fonamentalment a Barcelona, que és on passa més temps. Als anys 2, 3 i 4, que Picasso està entre París i Barcelona, quan està a Barcelona sempre està a uns estudis, podríem dir les obres populars, recordem que té un estudi al carrer Ponte de la Sarto, que és la seva carrer Nou de la Rambla, però també al carrer Riera de Sant Joan, que s'ha aparegut per l'obra de la Riera de Llentana, i al carrer Comerç, tot dins del cas que de Barcelona. I Picasso, com sempre, pinta, retrata el que veu, no? Els personatges que té a prop d'ell. A part dels seus amics, els seus retrats molt sovint en aquestes qualitats graves, Picasso representa en les seves obres d'aquest període sobretot personatges desemparats, arruïnats, menyspreats per la societat, sempre una mica al marge d'aquesta societat. I precisament aquest enfoi, que és una de les últimes obres que Picasso va fer abans de marxar definitivament a París, l'any 1904, va marxar a l'abril, per tant, això podríem dir que és el primer trimestre de 1904, està assignada i està dedicada a mi amigo Sebastià Rinyer, que s'ha agafat el seu quadre viatge a París. Aquest personatge és un personatge conegut que demanava caritat pel barri xinès de Barcelona perquè està molt relacionat amb altres dibuixos a les que fa Picasso en aquest moment, en el qual Picasso ell posa un lom i ell s'ha pogut identificar no el personatge que no és, però sí el personatge que estava amb aquest barri proper de Picasso. Per tant, veiem que Picasso en aquests moments està molt preocupat per tot aquest segment de la població que queda al marge de la societat que ha de viure demanant caritat.